ha d'eixos que és molt gran la incògnita de no saber ni per on anar. Veient la gent com eixia atònita, jo també em vaig clavar a un gran basar. Que meravella, ací hi ha varietat, sé quantes coses, tot a baix preu. Vaig carregar un poc, no molta quantitat, que anava en cotxe i anava a peu. Paper higiènic tan fiquessin i seguit, les que duren tan sols un rellam. Les 6 bombetes que ja m'han fet esclafit i un punt de coses que al temps ja estan. Així la qualitat és molt simètrica, als 4 xavos que et fan pagar deixen molt clara la raó tan tètrica que a voltes lo barat t'eix més car.